Benvinguts, estimats televidents. Avui ens hem desplaçat a Sagunt, als estudis de gravació Cronista Universal Studios. Com podríem tenir cura de les plantes i la vegetació que tants beneficis ens aporten? Tenim un gran problema a l'Amazones. Així és, els humans no estem respectant el comú del planeta. En què estem treballant? Estem davant l'escena del cicle de la vida. Així és. Nosaltres estem davant una pel·lícula molt divertida, però és molt trist veure com desapareix la vida del planeta. Hem fet un viatge molt complex per tal de conèixer el vostre planeta. Nosaltres som un segle pacífic que vivim a Pandora i no entenem la vida sense plantes. Dieu, què et passa? Estic molt calent. Vostè també és actor? No, soc jardiner, per a tallar un arbre jove, Per a què? Per a fer llenya? per a fer un arbre de Nadal. I aquests? Qui són? Són La Gossa Sorda, un grup de rock valencià. Con prendere en marcha, matar de fam, ya no es suficiente el sistema. La mullaca, matar de calor y morirse de sed. Y ahora diuen que todos son culpables. Que xulo! Des de Cronista Universal Studios s'acomiadem. Fins a la propera connexió!